Avui, dijous 18 de maig de 2023, celebrem el Dia Internacional de la Dona en el sector marítim amb el lema Mobilització de xarxes per a la igualtat de gènere. Des de la Biblioteca de la Facultat de Nàutica de Barcelona hem mantingut una conversa amb 4 dones, 2 professores de la facultat, un estudiant i una professional del sector. 4 perfils diferents, però totes elles vinculades a l'àmbit marítim i nàutic, que ens explicaran quina és la seva percepció de la igualtat de gènere en el sector. Tenim entre nosaltres a l'Ester Milian Marín, estudiant de grau en Nàutica i Transport Marítim aquí a la Facultat de Nàutica de Barcelona. Bon dia, Ester, i gràcies per estar aquí amb nosaltres avui. Bon dia. En primer lloc, Ester, explica'ns una mica a quin quadrimestre estàs, quants anys portes aquí a la facultat, una miqueta per situar-nos. Doncs jo ara estic fent quart de Nàutica i Transport Marítim, per tant, és el quart any que estic a la facultat. Estic fent Q8 i és una de les opcions, no?, de les especialitats que puc fer, i és la menció que es diu de port, però jo tinc plantejat fer la menció d'embarcament, perquè vull fer les pràctiques i provar-ho. I sí. Tu et vols embarcar, eh? Exacte. Molt bé, sí. molt bé. Bueno, segons les dades de què disposem a la facultat, el nombre de noies no arriba al 17% del total de l'alumnat. Et sorprèn aquesta dada? O no sé, perquè quantes companyes coincidiu, per exemple, en quantes companyes coincideixes a la classe? No em sorprèn, no, la dada. Jo a classe vam començar a primera amb 8 noies i potser estàvem matriculats uns, no sé, potser 40 persones. I ara a quart sí que és veritat que aquesta menció no la trien generalment, perquè primer directament ells s'embarquen, però ara mateix som dues i som 20 o així. I també penso que la carrera d'enginyeria naval, no? Perquè aquest percentatge que m'has dit és de les 3 carreres que fem a la facultat, doncs enginyeria naval crec que el percentatge de noies és molt més alt que a nàutica o potser a màquines, no?, a l'altra carrera. I doncs, ja dic, no em sorprèn. Vale. I per què creus que passa això? Tu que segur que tens amigues que han escollit altres àmbits, per què creus que no atrauen aquests estudis a les noies? Penses que pot ser perquè encara hi ha estereotips culturals o rols socials que dificulten que hi hagi la presència femenina en aquest sector marítim i nàutic? Jo crec que sí que podria ser un dels motius, però també penso que és un sector molt vocacional i a no ser que tu tinguis família o amics que t'hagin introduït en aquest sector, no el coneixes, i sí que és veritat que pots fer una mica de recerca, no?, abans de triar una carrera, però al final, ja dic, sempre estarà molt limitat. I després, pel que fa a les dones, sí que és veritat que no t'imagines quan et diuen un capità d'un vaixell, no t'imagines a una dona. De moment encara ens imaginem a un home, no? I potser en el meu cas no m'ha passat perquè jo vaig pensar que m'agradaria i em vaig apuntar a la carrera, però potser sí que per alguna altra noia això encara pot ser que sigui una limitació i que l'estiri enrere a l'hora de triar, no?, la carrera. I això s'hauria de canviar. De canviar una miqueta, no? De conscienciar, no? Sí. Molt bé. En el dia a dia, que perceps la posició de les noies dins de la vida, com perceps la posició de les noies dins la vida de la facultat? Penses que teniu un tracte igualitari amb els companys o en alguns aspectes es fan diferències de gènere? Jo no he vist cap tipus de diferència. Sí que és veritat que no m'ha passat a mi, potser a alguna altra noia li hagi passat, però tampoc en tinc constància de cap amiga meva que hagi tingut problemes d'aquest tipus. I ja dic, pel que fa als professors, cap tipus de problema. Potser algun comentari, però igual no és una cosa com per generalitzar, no? I pel que fa als companys, tampoc. Jo no he tingut cap tipus de problema. Molt bé. Ara que ja fa uns anys que estàs aquí a la facultat, 4, em sembla que m'has dit, oi? Sí. Doncs creus que al llarg d'aquest temps hi ha hagut algun tipus de canvi en aquest sentit o no? Jo no he vist cap canvi, la veritat. Sí que et podria dir que els professors més joves que he tingut són els que
potser és perquè han estudiat amb noies i doncs aquestes noies han arribat lluny, doncs potser et posen exemples quan estem fent classe d'aquestes dones al sector nàutic, no? Però, clar, i després els professors com més grans, sí que això potser no ho he vist, però tampoc veig que m'hagin posat exemples d'homes, perquè directament parlem dels vaixells, no? Però ja dic, potser és això, perquè els joves potser ho tenim molt més interioritzat, que s'ha de fer conscienciació d'això i potser ho fan com una mica expressament. Expressament per fer presents les dones, no? Potser una mica? Sí, però ja dic, jo ho he vist però molt naturalment, no ho he vist com forçadament. Forçat, no. Molt bé. I tu com veus el futur? Pel que t'expliquen i pel que pots anar veient, tens la sensació que a nivell laboral tindreu les mateixes oportunitats, el mateix tracte pel fet de ser una dona, o penses que pots trobar-te en situacions més difícils només pel fet de ser dona? Jo crec, pel que m'han explicat, de l'àmbit de terra, no crec que tingui cap tipus de problema i les oportunitats crec que seran les mateixes. Però després, a l'hora d'embarcar-se, sí que penso que ara hi ha moltes empreses que busquen una mica d'equilibri, no?, entre el percentatge que tenen de dones i homes. Llavors, en aquest aspecte no crec que hi hagi problema. On sí que veig que podríem tenir algun problema és a l'hora del tracte, no?, amb la relació amb la tripulació. Perquè potser et trobes amb una tripulació que és molt més antiga, no?, de pensament, i potser hi ha comentaris que et poden fer sentir més molest, no?, més molesta o malament, o diferències culturals, no? Però bueno, tret d'això no veig que les oportunitats siguin problema. Molt bé. I quina va ser la reacció dels teus amics i de la teva família quan els vas dir que volies estudiar aquest grau? Els va sorprendre? Sí, la veritat és que els va sorprendre molt, perquè jo no tinc ni amics ni família que estiguessin relacionats amb aquest àmbit i no coneixien la carrera. Sí que els hi sonava la carrera d'enginyeria naval, que realment potser és la que tothom coneix, no?, quan parles del món nàutic, el que fa més referència a la construcció, perquè després, quan parles de ser capità i tal, en general saps que existeixen, que hi ha capitans, però no t'ho penses, no? Potser no penses ni que és una titulació universitària, no? Exacte, i això els va sorprendre bastant, sí. Però bé, en positiu, has tingut recolzament i no has trobat cap problema, no? Sí, cap tipus de problema. Molt bé. Doncs finalment, què li diries a una noia que estigui pensant en fer aquests estudis? Que digui, mira, estic pensant en estudiar això. Què li diries? Doncs jo li diria que si pensa que li pot agradar i que no tingui cap por, que ser una dona no és cap tipus de limitació i sí, endavant. L'animaries, cap aquí? Amb molta força, sí. Molt bé, molt bé. Doncs moltes gràcies, Esther, per compartir la teva opinió i les teves experiències amb nosaltres i ens veiem per la biblioteca. Gràcies.